M'agrada teatre, faig coses de teatre. M'agrada el teatre. Teatre. Anar al teatre. És màgia. És imaginació. Anar al teatre és molt més que seure i veure un espectacle. És passar-m'ho molt bé. És perdre la por a foscor. És una estona plegats, els pares i jo. I que deixin anar el mòbil una estona. És poder veure els meus personatges preferits. Anar al teatre és descobrir noves històries i aventures. És que em parlin de coses que em toquen. D'amor, d'embolics, de sexe, de relacions, ja saps. És desconnectar dels problemes i deixar anar la imaginació. Per mi és que em transmeti missatges que realment m'emocionin. És veure que tot el que em passa ja l'ha passat algú d'altre abans. És que se't posin els pèls de punta. És compartir un moment únic i irrepetible. Anar al teatre és oblidar, per una estona, la realitat que t'envolta. És riure, és plorar, és viure aventures. Espectacles per tothom. Pels joves, pel papa, per la mama, per tothom. És sentir emocions i compartir-les. És viure de nou passions que creies oblidades. Per tant, des d'aquí, us volem donar les gràcies. Gràcies per fer possible la màgia del riure. Moltes gràcies, pare i mare, per haver-me portat al teatre. Gràcies, pares. Gràcies. Gràcies. Gràcies, papes. Gràcies als pares i a les amigues. Gràcies, avis. Gràcies, papa i mama. Gràcies. Gràcies, família. Merci. Moltes gràcies. Gràcies, papes. Festa petit. El teatre és cosa de grans persones. Els teatres amb programació familiar us donen la benvinguda a la nova temporada. Gràcies, perquè m'encanta.